Aquest llibre que tinc a les mans, Memòries en blanc i negre del Club Tenis Olot, recull la història del tenis a la ciutat i s'ha presentat just aquest cap de setmana. Avui ens acompanya a la finestra el seu autor, en Pep Planelles. Benvingut, Pep. Hola, Paula. Bé, dèiem que és un llibre que recull la història no només de l'entitat en si, sinó de tota la història del tenis a Olot. El subtítol és curiós, és Perquè el temps no ho esborri. És la primera vegada que, per tant, que es recull la història d'aquest club en un llibre? Sí, una mica per això el vaig fer, perquè va arribar, bueno, arriba un moment allà amb les tertúlies que fem, sortien preguntes, com va començar el club, els terrenys, si es van llogar, si es van comprar, i vaig veure que tot això, bueno, la informació estava desperdigada en moltes famílies, cada vegada la gent més jove és més difícil de recordar aquestes coses, i em va semblar que podia estar bé recollir tota la història del club des de l'any 50 que es va fundar fins ara. De fet, quin és el teu vincle amb el Club Tenis Olot des de ben petit, no? De ben petit, el meu pare havia estat president l'any 78-79, clar, el meu pare fa més de 20 anys que és mort, vol dir que tota una sèrie de gent que van ajudar a fer això, doncs que en aquest moment no hi són, no ho poden explicar, que quedem menys els que recordem totes aquestes històries, i per això vaig posar aquest petit apèndix del títol, Perquè el temps no ho esborri, no? En tot cas, ara ja ho tenim en les pàgines d'un llibre explicat. Com comença, per això, aquesta voluntat de voler recollir la història del tenis? Bé, això va començar una mica per casualitat. Vaig trobar, m'agraden molt les botigues d'antiguitats i de trastos, vaig trobar uns trofeus que casualment eren del Club Tenis Olot de l'any de la Fundació, i bueno, doncs això el que tinc a fer és quedar-me'ls i els exposarem al club, però després vaig veure i qui els va guanyar, qui devia ser, que va començar a picar la curiositat, i amb 3 o 4 amics que em van empènyer a fer-ho, vaig dir, doncs vaig intentar recollir aquesta història. El que passa és que després, quan vaig estar dintre, bueno, vaig anar veient que això del tenis venia de molt lluny, venia del 1912, que ja es jugava tenis aquí a Olot, i llavors és quan vaig començar ja a complicar-me una mica més la vida. Per això hi he estat 2 anys, que et deia que se m'ha allargat una mica la presentació. Per tant, també t'ha tocat fer una mica un procés d'investigació, no podríem dir, per anar descobrint tot el que hi ha. Jo les notícies que teníem tots aquí a Olot, o la majoria, era que hi havia hagut un club, el Desemparats, que hi havia l'ermita al fons, que havia sigut fundat l'any 31. I ho sabíem perquè el primer president va ser en Joan Aubert, que va ser arquitecte municipal molts anys, soci de tota la vida també del nostre club, que va ser el que també va plantejar les primeres pistes del club nostre, i sabíem, per tant, que hi havia un cert vincle. El que no sabíem és si era el mateix club que després de la guerra es va parar i després es va tornar a reiniciar, o era un altre club. Va ser que la sorpresa és que després jo, anant a veure fotos antigues, anant a l'arxiu, vaig descobrir una foto de l'any 12, d'un club que nosaltres, com a tenis, el desconeixíem, que era l'Olot Deportivo, que sabíem que tenia un equip de futbol. Ens n'has portat algunes, de fotografies. He portat alguna foto. A veure si les podem veure. Concretament, estem veient algunes de les imatges. Pep, aquesta petita investigació, o potser gran investigació, perquè t'ha portat anys, no?, fer aquest treball, també l'has fet amb la col·laboració de moltes persones. Com ha anat? Moltíssima gent. Jo, en la fulla d'agraïments que faig en el llibre, hi ha més de 70 famílies que ens han deixat fotos, que ens han identificat gent, o sigui que ha sigut una feina llarga, maca, jo he disfrutat molt, i he trobat coses com la d'aquesta fotografia d'aquesta senyora, que tots ens tenia intrigats perquè era una senyora elegant. A veure si la podem veure i la comentem. En tot cas, fotografies, és aquesta fotografia, ens expliques què s'hi veu. En tot cas, una pista de tenis i una de les jugadores és una dona, no? És una dona. La qual vol dir que en aquella època ja no només jugaven a tenis els homes. Una dona, a més, que després buscant a l'hemeroteca a dins de l'arxiu, vaig descobrir que era la Montserrat Vayreda, que a més, aquella època, l'any 1912, el tren que va arribar al novembre de l'11 va posar una mica Olot en el mapa i van començar a venir els estiuejants, que llavors en deien forasters.
i venien aquí, i va venir un grup d'estiuejants. El més curiós és que el capdavanter era en Gamper, el fundador de Barcelona, que va muntar l'equip de futbol, que això sí que ho sabíem per un llibre que havia editat la Unió Esportiva Olot. El que no sabíem és que allà hi havia dos pistes de tennis també, i que hi havien fet molts campionats. La final del primer campionat mixte del 1912 la va guanyar la Montserrat Vayreda contra una parella que jugava en Gamper, i la parella de la Montserrat Vayreda era un suís que es deia Steinberg, que el mèrit més gran que tenia com a jugador del Barcelona és que és el primer jugador que li va fer un gol al Real Madrid. I bueno, tot això em vaig anar curiosint, dic, bueno, i Montserrat Vayreda, que l'any 1912, com a mínim, havia de tenir 18 anys, vol dir que havia d'haver nascut el 1890 i pocs, i vaig anar buscant i vaig trobar la seva filla, que és, bueno, una persona encantadora, la Núria Visa Vayreda. Ja té més de, ja té molts anys, però és estupenda. En el llibre la vaig fotografiar, l'he reproduït, ens va explicar, ens va donar més fotos d'aquesta època, i sobretot ens va donar una foto de la seva filla, amb la qual jo això ho vaig titular "Li hem posat cara a la dama del quadre", per jugar una mica amb la cosa aquesta. Tot un descobriment entre molts altres que t'ha portat aquest llibre. Dèiem, abans has apuntat, que el tennis va arribar d'alguna manera a Olot el 1912, però que la fundació del club no va ser fins al 1931. Sí. Què va passar en aquest del espai de temps? Del 1912 al 15, que és quan es va acabar, va haver la Primera Guerra Mundial. Espanya, aquella època, es va declarar neutral, amb la qual les indústries d'Olot van tenien molta feina, treballaven molt, i va haver, van pujar els preus, els salaris no tant, i és una època que hi ha molts llibres, hi ha un molt macro d'en Jordi Pujiula que recull tota una època de vagues que hi va haver a Olot, amb la qual això del tennis, amb una guerra mundial i amb un deport considerat aquella època molt elitista, el club l'any 1915 va desaparèixer. No va ser fins al 31 que en Joan Aubert, que acabava la carrera d'arquitecte, que es va establir aquí a Olot, va muntar amb una sèrie de gent que anem trobant a les fotografies, com en Rafael Ostenc, com en Manela, una sèrie de gent que van sortint, que es van repetint, que els anem veient que van jugant aquí. Això es va acabar també amb la Guerra Espanyola, i l'any 40 hi ha una curiositat, que aquesta sí que la sabíem, que van refundar el club una altra vegada, sempre amb les mateixes pistes que venien del 1912, aquí al Passeig de Sant Roc, a l'Horta de Can Batlló, i el dia de la inauguració, el dia de Sant Lluc de l'any 40, el mateix dia, hi va haver el famós aiguat i no va quedar ni l'apuntador, va quedar totes les pistes arrasades i es va acabar això. Per tant, l'aiguat d'Olot podem dir que és una data assenyalada, sí, per l'entitat i pel tennis a Exactament. La ciutat. A partir de llavors, van estar, com evoluciona el, sí, tennis? Van estar 10 anys, a Olot no hi havia piscina, s'havia intentat fer una, que l'havia dissenyat també l'arquitecte Obert, quan a Olot governaven les esquerres, però hi va haver una pressió molt forta amb el tema de que això de que es barregessin els sexes per banyar-se. Hi ha un article del De Verd d'aquella època, el diari ultraconservador, que no es va fer aquesta piscina. I l'única piscina que hi havia a Olot, deixant a part la gorga de Can Basil, era la piscina de Can Manela. Llavors ens trobem que la gent, Manela era una gent molt oberta, molt de portistes, la gent es anava a banyar allà, hi ha unes fotografies molt maques, perquè doncs la Montserrat Tresserres es van entrenar, com va fer les travesses al Canal de la Mànega. Bueno, hi ha tot un seguit de coses en el llibre que estan bé. De fet, una de les coses que també es reflecteixen tant a les fotografies com en el llibre és la relació que hi ha hagut al llarg de la història entre dues entitats, no? Com són el tennis i el club Natació Olot, precisament. Sí, Olot al principi, l'any 50, va ser quan llavors es va decidir a fer unes pistes, es van fer lluny del riu, naturalment, i es van fer on estan ara, i a partir d'aquí va començar doncs l'inici del tennis, aquesta època, que durant molts anys es va seguir considerant un esport una mica elitista, el jugava poca gent, fins que a primers dels 70 el Club Natació Olot va fer les seves pistes, i sempre hi va haver una relació, ens apuntàvem als campionats, jugaven doncs uns amb els altres. Quan un club reparava les seves pistes es feia com un contracte de correspondència, de manera que uns socis d'un podien anar a jugar a l'altre, i bueno, sempre hi ha hagut
com també surt reflectit en el llibre, dos clubs simpàtics que es van crear a l'època. Un era el Volcànic, a les Graderes de Santa Pau, que hi vam anar a fer una foto, que ara encara hi ha la xarxa posada, però a més està totalment abandonat. Hi havia una pista particular que van fer un grup d'amics, un club que es deia El Bosc. I bueno, tot això en el llibre he mirat de reflectir una mica que al final, a més de la història del club tenis Olot, sigui també una mica la història del tenis a la Garrotxa. De l'evolució d'aquest esport. En tot cas, Pep, en aquesta tasca de més de 2 anys per elaborar el llibre, segur que han sorgit moltes anècdotes i moltes coses que doncs et quedes per tu, no? Sí, home, ha sigut, sobretot perquè una de les coses que he fet en el llibre, hi ha 35 escrits de gent que els hi he demanat que m'expliquessin alguna cosa, m'han explicat anècdotes sobre superdivertides, de jugadors, de gent doncs, que en el seu moment el doctor Torró, el metge d'en Bas, que era un personatge emblemàtic del club, tota una sèrie de jugadors, en Jordi Vayreda, en Manel Serra, hi ha tota una sèrie d'anècdotes que es van detallar en el llibre, que estan bé. Al final també, quan ja estava acabant el llibre, vaig pensar que si parlem del 1912 i parlem de tota la història del tennis, no podem parlar de tennis sense parlar d'en Tomi Robredo. Ens vaig anar a trobar amb en Tomi, m'ha fet un escrit també molt maco, amb unes fotografies que crec que ell no ha vist, perquè les va fer en Carlo Gil l'any passat en el Godó, fotos molt maques també. El llibre al final, jo penso que l'hem escrit entre tots, tota la gent que m'ha ajudat, que m'ha escrit, que m'ha apoyat, sapient que sóc un novato amb això, he trobat, la veritat, molta col·laboració. És la primera vegada que has fet un llibre d'aquestes característiques? Sí, m'agrada molt la història econòmica, de formació sóc economia, sempre m'ha agradat saber les coses d'on venen, per què, però agafar un llibre i assentar-me i començar a buscar dades, mirar de no posar cap cosa que no estigui contrastada, això no ho havia fet mai. El llibre recull una mica la història del club i has mencionat abans en Tomi Robredo, de fet podríem dir que és un dels jugadors que ha sortit d'aquest club també forma part. No és del nostre club, en Tomi Robredo va sortir del Club Natació Olot, que el seu pare era l'entrenador, però ve molt, de fet en aquest moment ha entrat a la junta directiva, va dir que tenia ganes de portar tota l'experiència que tenia de tots els clubs que havia vist a tot el món. Em sembla que en aquest moment el club està molt viu, l'escola de tennis està oberta a la gent de la comarca. Parlant en aquest moment d'un miler de socis, per tant, d'una molt bona salut del club. Sí, el club està en aquest moment, és un club sa, un club que està molt bé, té una dimensió molt agradable i la veritat és que està bé. Jo l'acabo dient que espero que d'aquí 70 anys algun nen que hi ha ara per allà que el veus disfrutar i content s'animi a escriure la història amb la mateixa il·lusió que ho he fet jo, amb ganes de reflectir una mica tot el que ha anat passant. Després de fer tot aquest treball, com veus el futur del Club Tenis Olot? No, home, jo el veig bé. Home, en aquest moment, a més, s'ha incorporat el pàdel, que també és una... Ja tenim dos pàdels, que també ha donat molta animació al club. Home, en aquest moment és molt diferent les fotografies dels anys 60, no hi havia res més, hi havia Olot, hi havia l'equip de futbol de l'Olot, podies jugar a tennis i no hi havia més distraccions que ara. Ara en aquest moment es poden fer tantes coses que no té la mateixa empenta que podia tenir aquells anys. Però el club està molt bé i està molt ben dirigit i tot funciona molt bé. Tinc que aprofitar per agrair a la Junta que m'han ajudat a editar el llibre, perquè això també m'ha anat molt bé per poder-ho tirar endavant. Molt bé, doncs Pep, el llibre que es va presentar aquest cap de setmana, la gent que hi estigui interessada on el pot trobar? En aquest moment, a la cafeteria del club. Allà poden demanar allà i el poden trobar allà tranquil·lament. Molt bé, doncs Pep Planelles, moltes gràcies. Gràcies, en tot cas, Paula. Un document per la història, no només del Club Tenis Olot, sinó de tota la ciutat. Gràcies per venir a parlar-ne aquí a la finestra. Gràcies a tu.